No m'ha agradat que la pandèmia hagi augmentat les diferències socials del nostre país. Moltes persones han perdut el treball per un temps o de forma definitiva. Han incrementat les famílies amb problemes per cobrir les necessitats més bàsiques. La taula del tercer sector, que representa 3.000 entitats socials, ha llançat un crit d'alerta. En volem parlar amb la seva presidenta, Francina Alsina. Bona tarda. Molt bona tarda. Quina factura està deixant la pandèmia a la nostra societat? Mira, ens hem trobat amb la gran sorpresa, no ens esperàvem que fos tant, que de cada 4 catalans, un és pobre. I això és una barbaritat. També ens hem trobat que les desigualtats han crescut. O sigui, la gent rica és molt rica, n'hi ha molta, és molt rica, i la gent pobra, que és el gruix important, és més pobra. Per tant, aquella franja que ens separava de tenir molt a tenir no res, a tenir poc, se'ns està eixamplant, i ens està eixamplant d'una manera que ens està impressionant i ens està fent por, perquè això costarà molt de poder-ho canviar, no? Que la situació torni a estar com estàvem abans. Les entitats que ajuden a la gent també ho estan passant malament? Sí, les entitats ho estan passant molt malament. Una, perquè veuen que les persones a les que estan ajudant, aquestes han vist com es disminuïen els seus diners, els seus ingressos, que moltes perdien la feina, que moltes tenen problemes per poder parlar, per poder pagar l'habitatge, per poder pagar tot el que és l'aliment, no? I a més, que no tenen com una sortida. Llavors, clar, les entitats els estan ajudant, per tant, ho estan passant malament. I també ho estan passant malament perquè econòmicament han passat un trasbals. Clar, aquesta pandèmia no ens va agafar a cap de nosaltres preparats. Llavors es va haver de comprar molt material, també s'ha tingut que llogar a persones, contractar persones perquè el que eren els tècnics molts van agafar la malaltia, llavors, clar, se va haver de contractar personal nou. Per tant, hi ha hagut també una despesa molt superior a el que s'esperava de primer moment. I això de no veure encara els recursos com arribaran i com es pot ajudar a les persones perquè puguin tornar a tenir aquells ingressos, perquè puguin recuperar la seva feina, tot això preocupa moltíssim. Què reclameu als governs per corregir això? Mira, d'entrada, que es facin uns pressupostos nous, perquè amb els pressupostos que anem malament. Per tant, sí que necessitem un pressupost nou i un pressupost que sigui 100% social, que llavors es destinin tots aquests diners que les entitats necessiten per poder ajudar els altres, perquè les entitats no s'ho queden per ells. Les entitats, si necessiten els cèntims, és per poder ajudar a les persones que no tenen feina a trobar una feina, per poder ajudar a pagar els habitatges, els lloguers, per poder ajudar a les cures, als acompanyants, tota aquesta gran feinada que fan les entitats, si no hi ha uns diners destinats i adequats per poder-ho fer, no es pot tirar endavant, i això és un gran desastre també. Moltes gràcies, Francina. Moltes gràcies a vosaltres, de veritat.